Ens trobem en el 610 dia de pandèmia, en coincidència amb el Dia Mundial de la Qualitat de Vida i el Dia de les Llibreries. I és per això que pararé esment sobre el canvi geològic causat per la humanitat i que afecta l'atmosfera, l'hidrosfera, la biosfera i la geosfera degut a la creixent demanda de matèries primeres i el reciclatge incomplet dels residus. L'ús massiu de combustibles fòssils ha impulsat l'enorme desenvolupament industrial i ha convertit la humanitat en el nou agent del canvi climàtic a escala planetària. Llàstima que a més, algunes alteracions associades a l'antropocè són ja irreversibles i superen la variabilitat natural dels últims 1000 anys.